Bon dia. Aquest nucli de la costa sud de Sant Lluís no té aigua potable. La concessió de l'aigua corrent és de l'empresa que va promoure aquesta urbanització fa més de 40 anys, però des del 2012 aquesta aigua no és potable, és molt salina i, a més, té nitrats. Per aquest motiu, l'Ajuntament, des de l'any 2015, promou un projecte perquè l'aigua corrent, l'aigua de la xarxa pública municipal, arribi fins aquí. Per donar una solució a curt termini, l'Ajuntament instal·là el 2017 una font on els veïns poden subministrar-se d'aigua potable mitjançant garrafes. Mentrestant, l'Ajuntament va construir també un pou per augmentar el cabdal municipal, però un informe descobrí que la xarxa de distribució és tan deficient que es perdria gairebé la meitat de l'aigua per les fuites. Els veïns d'aquí, de Benissafua, Roters, demanen que el projecte s'executi amb celeritat. Estem pagant com si fos aigua potable. ¿Vale? Només la podem emprar per dutxar mos, per rentar la roba i per regar quatre plantes, i segons quines plantes, si no es moren per la sal. I anem a base de comprar garrafes d'aigua. Es pot pal·liar amb aparells d'osmosis inversa, però que hi ha moltes cases que ho tenen, però ha arribat un límit que la salinitat és tal que aquests aparells no estan treballant al màxim. L'Ajuntament ha decidit, per tant, accelerar el projecte de la xarxa nova d'aigua potable, però també aprofitarà per fer un projecte de reforma integral de sanejament i aigües residuals. També són mancances de les urbanitzacions properes de Cap d'en Font i Benissafua Platja. Pagaria un 10% del total i després la resta se reparteix entre tots els propietaris, inclòs l'Ajuntament, ja que hi ha propietats que són municipals, no? I després ja se reparteix segons la quota de participació, que bueno, encara s'han de calcular cada un, i llavors ja cada propietari pues, assumeix la seva, però tampoc es paga de cop, vull dir, després també hi ha, crec que són 5 anys, per poder anar pagant aquestes quotes.